2. El primer nucli agrari de la població, segles XI-XIV. A finals del segle XI, la vall Canet torna a tenir presència humana amb la Casa Forta o Domus als Canet, al Veral de l'Aubó. La Casa Forta és un mas a l'oest dedicat a l'explotació agrària, amb tot de construccions auxiliars al voltant. Durant aquests segles es construeixen altres masies a la vall, com Can Catà, Can Figuerola, el Mas Cabanyes, el Mas Bigues. Aquestes primeres llars disperses, junt amb l'església romànica de Sant Feliu de la Vall, posteriorment Sant Pere de Romaguera, són la primera empremta medieval de Canet i, de retruc, la primera sagrera que es configura al voltant de l'Aubó. A partir del segle XV, amb la sentència arbitral de Guadalupe, es comença a ocupar la vall, més enllà de la Casa Forta. Es construeix un nou nucli demogràfic a la del Pinar, amb el Mas Lleuger i el Mas Pujades, com a punts principals. Aquest creixement demogràfic porta els canetencs a demanar permís al bisbe de Girona per alçar una nova església i deixar d'anar fins a Sant Iscle. L'església, sota advocació de Sant Pere i Sant Pau, es basteix en terres al Mas Torros, davant mateix a l'actual santuari de la Misericòrdia. Punt tàctil. Exvot del segle XVII. Un exvot és un objecte que s'ofereix a Jesucrist, a la Mare de Déu o a un sant en compliment d'un vot o promesa, o acció de gràcies per algun benefici rebut. Exvot de gràcia per una tormenta a les portes de Canet. Part central inferior amb vaixell amarrat. Part esquerra, església de Sant Pere. A sota, el nucli antic de Canet. Part dreta, la Casa Forta amb tot de construccions auxiliars al voltant.